How are you? How are you? Fine. You Super fine? fine. Super fine. I'm hungry. Are you hungry? Me too. Bueno, estem aquí super relaxats a Ko Chang, a punt de disfrutar de la posta de sol. I mireu, bueno, estem a primera línia de mar, aquí en un puesto bastant chill out, amb maques, molt tranquil, la veritat és perfecte per desconnectar. I bueno, estem a punt de... Bueno, l'oli ha començat, jo estic a punt de menjar-me aquesta amanida. Mireu, quin aspecte més bo. Mireu quina amanida. Are you enjoying, carinyo? Yes. Yeah, me too. Bueno, molts petons des de Cormangan. M'ha tocat una mica el sol. Adeu.